Prego a l'excel·lentíssim senyor Gabriel Ferreter que acompanyi el molt honorable senyor Jordi Pujol a la presidència. A veure, així és. Així és. No, és que... Aprovat pel Consell de Govern de la Universitat Oberta de Catalunya, heu estat investit doctor honoris causa en testimoniatge i reconeixença dels vostres rellevants mèrits. És per aquest motiu que, en virtut de l'autoritat que m'ha estat conferida, us faig lliurament d'aquest títol i d'aquesta medalla. Moltes gràcies, eh? Rebeu l'anell que en l'antiguitat es lliurava en aquesta venerada cerimònia com a emblema del privilegi de signar i segellar els dictàmens, consultes i censures escaients a la vostra ciència i professió. Rebeu també aquests guants blancs, símbol de la puresa, que han de servir les vostres mans com a senyal de la distinció de la vostra categoria. Perquè us heu incorporat a aquesta universitat, rebeu ara, en nom del seu claustre, l'abraçada de fraternitat dels qui s'honoren i es congratulen de ser els vostres germans i companys.